El d'aquest passat divendres va ser el primer dels 4 concerts que es duran a terme als Jardins de Can Figueres tot el mes de juliol. A més, aquest dilluns, ple municipal. Tot això i molt més a l'Infopremier d'avui. Comencem! Aquest passat divendres, dia 6, es va donar el tret de sortida a una experiència única, gairebé màgica, per la sinergia que es produeix entre els músics i l'espai incomparable dels Jardins de Can Figueres, un festival que porta ja 23 anys funcionant, anomenat Jazz en la nit i del que podeu gaudir tots els divendres d'aquest mes de juliol. A més, i abans d'acabar, recordem que aquest proper dilluns dia 9 es celebrarà el ple municipal ordinari corresponent al mes de juliol a la sala de sessions de l'Ajuntament. Prèviament, a la plaça de la Fàbrica, tindrà lloc un acte d'homenatge al nadó que va resultar mort en el tràgic accident farà una setmana.